I voldria fer una reflexió en el sentit del valor afegit que aporten que trobem moments on compartim una sèrie d'aprenentatges o d'ensenyaments d'aprenentatge, diguéssim, que fem en els centres, perquè es barregen diverses situacions positives. Trobar-se a primària i secundària, trobar-se en una situació que no és estrictament la de la institució acadèmica, diguéssim, de l'escola o de l'institut, trobar-te amb altres col·legues docents i, sobretot, veure també i compartir, perquè penso que una de les paraules claus de l'educació i del món en general del segle XXI és la cooperació. Trobar-se per cooperar i veure com ens ho fem tots plegats.